El Club Atletisme Montornès ha començat els entrenaments per preparar la cursa dels 6 quilòmetres. Va dirigit a homes i dones majors de 14 anys, però sobretot es vol potenciar la participació femenina popular. Una de les finalitats és donar totes les eines als participants per afrontar la cursa d'aquesta distància dels 6 quilòmetres el pròxim 27 de març, coincidint amb la mitja marató de Montornès. Els entrenaments que impulsa el Club Atletisme Montornès tenen com a objectiu donar pautes als participants per afrontar els 6 quilòmetres de la mitja de Montornès. Des de fa 7 anys, l'entitat impulsa aquestes sessions que tenen una bona acceptació entre els esportistes. Més enllà de preparar la cursa, aquestes sessions també serveixen perquè els participants puguin alliberar tensions, tant físiques com psicològiques, que s'han acumulat durant la jornada. Com van tenir bastant èxit, hi ha hagut un grup de persones que s'han volgut quedar durant tot l'any per fer aquests entrenaments i és una part que és molt important i molt interessant perquè si no els agradés o si no veiessin la importància d'aquest tipus d'exercici no ho farien. Aquest programa d'entrenaments l'impulsa el Club i la Regidoria de Polítiques d'Igualtat de Montornès. Per això, un dels objectius de les sessions, a més de fomentar l'esport, és el compromís de la societat envers la igualtat de gènere. Per les participants, aquests entrenaments també serveixen per ser un punt social a través de l'esport. A mi em sembla superbé, molt bona iniciativa i potser que és una cosa que si després ja te queda aquest gustet de dir ho puc fer, encara podràs continuar. A mi em sembla perfecte, jo crec que s'hauria d'apuntar molta més gent perquè ens ho passem força bé i fem molt d'exercici. Les sessions es fan els dimarts i dijous a la tarda a les pistes municipals fins al dia 26 de març. Aquest any la mitja marató de Montornès es farà el diumenge 27 de març.